la valoració del treball autònom a Catalunya d'aquest 2017 no ha estat del tot negativa, tot i que si valorem les xifres, esperàvem que el creixement econòmic fos molt més positiu. Penseu que hi ha 546.000 treballadors autònoms i autònomes a Catalunya i només ha crescut en 198 actius. Nosaltres pensem que la tarifa plana, que és una de les noves mesures que ja hi era però que ha quedat ampliada, és una bona entrada al mercat de treball per emprendre amb garanties i amb seguretat i amb un cost molt més baix aquella persona doncs, que tingui un ofici, una professió i vulgui llançar-se en aquest món. Ara bé, no és menys cert que les noves plataformes d'economia digital i d'economia col·laborativa tenen barra lliure absolutament. La ZQGT denunciarà tots els casos d'ús fraudulent on la multinacional aprofita aquesta tarifa plana per convertir el que és un assalariat en un fals autònom perquè abarateix els costos estructurals. No és el mateix que aquesta empresa o aquesta multinacional tingui un cost, anem a dir, de 50 euros, que tingui un cost d'una persona assalariada i, a part, desvalua doncs, els drets del col·lectiu de treballadors i treballadores.